Els alumnes senten una atracció especial pels cristalls. Aquestes formes geomètriques els atrau i de forma natural te demanen, profe, què farem, cristalls? I així que van començar a experimentar amb la cristal·lització de l'ADP, que és la substància que fem servir. Bueno, va ser increïble, perquè d'una classe, de la meva i d'altres, espontàniament et demanaven fer cristalls. Tu coneixes algun professor de matemàtiques que li demanin fer equacions de tercer grau o anàlisi sintàctic? Doncs els cristalls tenen el poder de atreure els nanos per fer una de les coses més boniques que es fa a l'educació, que és experimentació. Per fer un cristall necessitem aigua i solut, que en aquest cas hem utilitzat fosfat monoamònic. El calentàvem amb l'aigua amb el solut i el deixàvem refredar lentament. I a la setmana següent trobàvem que s'havia fet el cristall. I nosaltres el que hem fet és donar-li color amb diferents colorants, com la tinta de calamar, la tinta de boli d'escriure i colorants alimentaris. Per fer el groc, per exemple, hem fet barreja del blau i el vermell i bueno, n'hi ha alguns que ens han sortit millor i alguns que no, alguns han agafat més color i alguns no. Llavors els blancs són sense res, que és l'ADP, és aquest color, llavors queda bé transparent. Hem utilitzat les substàncies que quedaven dels altres cristalls i hem afegit una mica més d'ADP. I han sortit formes en forma de tetraedre, amb punxes. És un jurat que està format per persones competents amb el domini dels cristalls, de les universitats, del CSIC i també membres de mitjans de comunicació que cadascú vigila una mica els resultats en diferents dominis. La veritat és que el nivell pel que hem vist fins ara és extraordinari. El premi el tenim sobretot nosaltres, veient l'entusiasme que mostren tots els estudiants i els professors que hi dediquen una quantitat d'hores impressionant. Entonces, lo que nos propusimos una serie de cristalógrafos españoles es el tratar de revertir eso, es tratar de convencer a la gente de que la cristalografía era algo bonito, atractivo, divertido y además de unas aplicaciones tremendas, ¿no? Entonces, bueno, ¿cómo podemos hacer esto? Bueno, pues la idea de un concurso de cristalización.